21 anys després de la seva mort i 50 anys després de la seva primera exposició al taller de Picasso, jo crec que ha arribat el moment d'enfrontar-nos a l'obra d'en Lluís Claramunt sense cap mena ni de prejudici ni de tensió excessiva pel personatge en què ell mateix es va convertir. L'obra de Lluís Claramunt es pot classificar en 3 etapes atenent a les ciutats on va fixar la seva residència. La pintura d'aquesta primera etapa reflexa molt la vida noctàmbula de la ciutat. Lluís Claramunt va abandonar la casa dels seus pares als 18 anys per traslladar-se a viure al Raval, al barri antic, al port, visitava bars nocturns, tota la vida del carrer, baralles de galls, flamenca. Llavors la seva pintura reflexa aquests espais noctàmbuls, són obres molt fosques, molt denses. La segona etapa seria quan passa a Sevilla. Realment cada vegada que canvia d'emplaçament la seva figura com a artista creix. Són obres amb una gamma cromàtica molt curta, grisos, negres i vermells. L'etapa de Sevilla la va simultanejar amb 7 estades a Marràqueix, de 2 o 3 mesos, acompanyant a la seva companya Teresa Lanceta, que estudiava els teixits de les dones de l'Atles. Aquesta segurament és l'època més feliç de Lluís Claramunt. A Marràqueix vivia al carrer contemplant les activitats de la gent normal, els venedors ambulants. Deixa de tenir un fons negre, ocre i tal, i passa a tenir una lluminositat molt gran. La tercera etapa de maduresa, és el seu trasllat a Madrid. A Madrid arriba amb una exposició molt potent, Shadowline, agafat del llibre de Joseph Conrad. Són obres molt més abstractes, on hi ha un veler reflectat amb el mar. Aquest tema l'explota molt i fa obres molt vistoses i ja agafa el format de 1,60 m per 2 metres, que impedirà tota la planta inferior dels espais volars. Estem davant d'una obra que s'aguanta absolutament bé amb el pas del temps. És l'obra d'algú que d'alguna manera va pretendre encarnar-se en els seus quadres. És un pintor molt reflexiu, que prepara molt els quadres abans d'elaborar-los, però en canvi, quan s'hi posa ho fa d'una tacada, com si fos un torero que entra amb l'estocada. Estic bastant convençut que aquesta exposició serà de les importants que s'hauran fet a Barcelona el 2022. No hi ha gaires trajectòries tan potents i tan originals com aquesta. I si a més pensem que és una trajectòria en el fons molt concentrada en aquests 30 anys que va durar, això li dona una densitat i fins i tot un sentit que poques obres tenen. No va tenir temps ni de repetir-se ni d'adotzenar-se. Va estar creixent des d'un punt de vista plàstic fins al final dels seus dies. Perquè per molt farandolero i donat els excessos que fos, jo tinc molt clar que per ell el centre, diríem, nuclear de tota la seva vida va ser la pintura i la creació d'una obra que el pogués sobreviure. I això, em sembla, que ho va aconseguir amb escreix.